Continuem amb futbol. El veí de la Pobla, Suso García Pitarc, torna al València com a director esportiu. Suso va ser jugador valencianista entre 1982 i 1985. Va dirigir l'escola de paterna entre el 2000 i el 2002 i va exercir de director esportiu del Club C entre 2002 i 2004. Els anys de major sexis del club aconseguint dues lligues i una copa de la UEFA. García Pitarch serà un dels pilars en el pla no esportiu i ajudarà a Peter Lim a dissenyar el nou organigrama del club. la paraula, Alex Navarro, i anem poqueta a poqueta en ordre.